Hem decidit suspendre l'edició d'aquest any d'enguany de Temps de Flors, que s'havia de fer entre el 9 i el 17 de maig. És una decisió, evidentment, consensuada amb tota l'organització, amb totes les entitats que treballen per dur-la a terme. És evident que l'Ajuntament hi estem absolutament d'acord, ja que entenem que no es donen les condicions per poder-lo celebrar amb normalitat. Hi ha molta aglomeració de persones, no sabem com ens trobarem d'aquí un mes exactament i quin serà la situació d'aquesta corba que els estava dient de contagis, i per tant ens sembla que aquesta és l'actitud més assenyada. No podem posar en risc ni a les persones que l'organitzen, tampoc els visitants. Per tant, ara la nostra prioritat ha d'estar centrada en la lluita contra els efectes d'aquesta malaltia i d'aquest contagi, i tenim tots els recursos municipals destinats a aquesta lluita. Per tant, suspenem Temps de Flors com un exercici de responsabilitat, i perquè la nostra prioritat és la que he dit que era i no pot ser una altra. I és evident que és una decisió que ens sap molt greu, que lamentem, però també estem segurs que tota la ciutadania entendrà i comprendrà, i a més també podrem disposar d'aquests recursos per revertir efectes que segur que vindran, especialment econòmics. Per tant, tindrem, després d'aquesta emergència, tindrem grans necessitats. Haurem de reactivar tot el teixit econòmic i social,